com eren les seves cases? Doncs les seves cases no eren ni molt grans ni molt petites. Estaven dividides en dos parts, una part més gran i l'altra més petita. La més petita era la cuina i la més gran era on ho feien tot. És a dir, on dormien, on s'estaven, on feien totes les armes, on menjaven, etc. Guillem, tu em sabries dir què és això? Perquè per lo que veig en la imatge, jo sabria deduir que això és un forníver. Sí, és un forníver. Com podem veure, segurament, per lo gran que és, devien fer servir bastant la metal·lurgia, sobretot el ferro i el bronze. I com podem veure, està al terra. A partir dels romans ja els van fer tapats i més alçats. Les sitges. Els ibers utilitzaven les sitges com a petits magatzems dels cereals, sobretot quan volien que es conservés durant molt de temps. Algunes sitges s'utilitzaven com per deixar totes les deixalles i fins i tot algunes tenien entre 4 i 5 metres de profunditat. Te'l sabies? Què et sembla? La campana sonora, sí. Te podem tocar? Jo dic va. No tant, però... Xavi, t'agradaria viure aquí? És molt bé, no? Tot sol. Mireu aquest senyor allà, penjat aquí amb el pin de la fama. Veu o no? Està bé? Mira. I aquella platja d'allà? Allà, mireu. Allò d'allà, veieu que hi ha una església petita de blanc allà? Allò és Calella. Aquí és Llafranc. Sí, I sí. Però del fons, I del fons, allà baix, Palamós. Palamós, Calella. Llafranc i Tamariu.